Vilablareix ha celebrat del 18 al 25 d'abril la Setmana Cultural amb activitats pensades per a totes les edats. Aquest any els actes van començar el dissabte 18 d'abril amb dos espectacles teatrals a Can Gruar i va continuar amb contes per als més petits. Entre les novetats d'aquest any destaca la conferència sobre Salvador Puig Antic que el membre de la plataforma cívica Pere Zuanui va oferir a Can Gruar i on va explicar la detenció i l'assassinat d'en Salvador. El 2007, ara que estem ja en democràcia, doncs va haver-hi el veredicte i aleshores la Sala Quinta, que entiende de lo militar del Tribunal Suprem, perquè encara hi ha militars al Tribunal Suprem, encara hi ha sales on hi ha militars. Aleshores, aquells magistrats, el juliol del 2007, es van reunir en sessió plenària i cinc magistrats, tres magistrats van dir que no havia lugar, i dos ens van donar la raó que sí teníem dret a la revisió. El divendres 24 d'abril, Can Gruar es va omplir de pastissos amb el concurs organitzat per l'Ateneu de la Dona. En total, aquest any hi van participar 35 pastissos dividits entre les categories de dolç, salat i aptes per a celíacs. La jornada va finalitzar amb l'entrega de premis i una degustació dels pastissos participants. Finalment, els actes de la Setmana Cultural van cloure el diumenge 25 d'abril amb la 16a Festa de la Gent Gran al Pavelló. Un acte tradicional, però també un merescut reconeixement als veïns de Vilablareix. I em fa molt content poder fer aquestes coses aquí el dia de l'homenatge a la gent gran del nostre poble, a la gent que ha donat tant pel seu poble, pel seu país i pels seus, i que segueix sent tant. I la nostra feina és estar al vostre costat en dies com avui, però sobretot al llarg de tot l'any. Intentar treballar perquè la vostra vida sigui una mica millor, una mica més agradable i més fàcil. L'Ajuntament va retre durant la festa un homenatge a les persones del poble que compleixen 80 anys o que han complert 50 anys de matrimoni. La festa va concloure amb un espectacle a càrrec del mag Fèlix.